Ah, a veure, sí, em sembla que sí. Ernest, en vols? Una mica, sí. Gràcies. Merci. Bé, bona tarda una altra vegada. Després d'aquest quart d'hora acadèmic que hem fet, presentem ara la taula rodona, la darrera del cicle, una taula rodona molt especial en la qual parlarem dels Capmany com a família política. Un dels aspectes que potser menys s'han tractat en totes les activitats que s'han fet durant les jornades de l'any Capmany. Per conduir la taula tenim en Francesc Canosa, que ens presentarà els ponents. Molts de vostès ja el coneixeran. Francesc Canosa Ferran és periodista, professor i doctor en comunicació per la Facultat de Comunicació Blanquerna. Ha treballat a una vintena de mitjans de comunicació com a articulista o guionista i ha escrit diversos llibres d'assaig, com La Barcelona pecadora, República TV, la Catalunya de la Primera Televisió o, darrerament, Sixena, la croada a la memòria. Actualment ha impulsat un nou projecte editorial que és el magazín cultural digital La Mira. Doncs, doctor Canosa, quan vulgueu. Què tal? Bona tarda, moltíssimes gràcies. Escolteu, és un plaer tancar aquesta taula d'aquest cicle del Capmany i Capmany i parlar això, d'aquesta família política. Em permetreu una petita reflexió que jo creia que mai faria, que és que quan jo era adolescent en un programa de televisió vaig sentir un dia una persona que deia una cosa més o menys literal, perquè he de ser sincer, no l'he retrobat, que és que va dir més o menys literalment que la renaixença, pràcticament tota la renaixença d'aquest país s'havia fet a bona part de les botigues de la Barcelona vella. Aquella persona era la Maria Aurèlia Capmany. Aquella frase en aquell moment que jo era un protoadolescent no la vaig saber decodificar, però si em permeteu, a fe de Déu, que l'he decodificat perquè jo crec que aquella frase obria moltes portes, entre elles parlava no només del país, parlava del seu pare, de l'Aureli Capmany, d'aquest cisteller de cultura, d'aquest home que ens obre aquelles portes també de la Barcelona vella, d'aquest gran recolector de cançons, històries, però ens parlava també d'una família que parlem avui, que com totes les famílies o bona part de les famílies d'aquest país ens serveixen per parlar. Els Capmany són la història d'aquest país, són la renaixença, que són la resurrecció, són la mancomunitat, que és la primera pedra de la Catalunya Estat, Estat del Benestar. Recordem-ho, l'Aureli Capmany també va ser professor d'una institució com aquesta, de la Bonmaison, quan el 1909 la Francisca Bonmaison crea aquest institut per la dona. La Maria Aurèlia va estar educada en el somni de la República. Els Capmany tornen a la rerebotiga del franquisme, on, com sempre, la cultura catalana des de la foscor ha generat llum, i desembarquem en la democràcia. Hi ha una gran pregunta que jo crec que sempre acompanya el nostre país, que com a bona nació sense estat sempre hem estat un parestat, sempre hem estat fent un simulacre i les rerebotigues han servit precisament per aquesta lluita, per aquesta pugna, per sortir a la llum, i aquestes dues crosses de cultura i de política, aquestes dues potes en les quals el nostre país camina, ens fan aquesta pregunta, si podem fer cultura sense política, si podem fer política sense cultura, i si és un binomi absolutament necessari que queda exemplificat molt clarament
i simbolitzat en aquesta família. S'emmirallen, la cultura i la política s'emmirallen al nostre país, la rebotiga i la plaça s'emmirallen i els Capmany s'emmirallen. Per això avui tenim aquestes 4 persones per parlar, la Marta Pessarrodona, les presentarem l'Ernest Maragall, l'Antoni Dalmau i la Carme Arnau. Arenas, disculpa, la Carme Arnau és una amiga meva, perdona, disculpa, ja tenim familiaritat amb això. I el que dèiem, és a dir, en aquest sentit, començaríem, si us sembla, jo els deia que cadascú toqui una mica les tecles del piano per intentar, també serà una mica la meva feina d'emmirallar-vos. Començarem per la Marta, la coneixeu, poetesa, narradora, crítica literària, una de les figures imprescindibles del nostre país, però hi ha una cosa que parlant amb ella em venia molt de gust de comentar perquè és altament desconeguda, que és quan tu coneixes a la Maria Aurèlia, a la revista Presència, Presència en castellà, tot i que després va variar al català, però que hi ha una cosa que jo crec que serveix molt per explicar la raó per la qual estem aquí, que dius, tu la coneixes amb una revista que pagava, entre cometes, si se'm permet, un senyor de dretes, conservador, però plena de gent d'esquerres. Jo no sabia ni que era de dretes, un senyor de Girona, per això, però per exemplificar, pagava pobre. Però per situar, és a dir, aquelles paradoxes. Però que una cosa que és molt curiosa és que dius, quan tu la coneixes, me'n recordo que em deies, dius, tenia molt clar la imatge del seu pare, sempre parlar del seu pare, i sobretot una cosa que em vas dir, que jo em quedo, i si no em rectifiques, que dius, realment la seva vocació era més política que literària. És que ho crec. Doncs digueu. Sí, ho crec, sí. O sigui, a veure, he conegut a l'Aurèlia del 68 al 72 amb molta assiduïtat, fins i tot amb un... No, del 64 al 68, perdó, ara m'equivocava. Com del 64 al 65 devia ser, fins al 68, molt, moltíssim. I diguem, es va rematar el 68 amb un viatge que vam fer sortint el Nadal, el dia de Sant Esteve del Nadal del 67, vam prendre, ella m'ho va proposar, és a dir, jo ja tenia cotxe, i em va dir, home, he d'anar a Madrid perquè m'han encarregat un llibre per una editorial de Perpinyà, aquelles coses que passaven en aquelles èpoques, i que ara potser tornen a passar, vull dir, dit sigui de passada, i he de treballar a l'hemeroteca, i després m'he de trobar, mira, amb aquests nois tan simpàtics que et vaig presentar, uns bascos, un dels quals tocava, que no me'n recordo el nom, ara amb aquest d'això, tocava la xalaparta, que és una mena de cosa de fusta, bueno, etc. d'això. I el Miquel Laboga, el cantautor basc i tal, i la seva dona, que és metge, sembla que la dona encara està viva. Bé, diu, i després, diu, podríem anar, o sigui, anem a Madrid, i jo en aquell moment que volia, no sabia ben bé cap a on tirar, pensava que potser em dedicaria, diguem, a coses relacionades amb història de l'art. Jo havia estudiat història, a part, per cert, la meva presentació t'has equivocat únicament en una cosa, des del meu punt de vista. Jo no soc poetesa, soc poeta. Fantàstic. Quan els atletes, en plural, els diguin atletesos, jo em deixaré de dir poetesa, però de moment soc dona poeta. Ho acceptem totalment. Poetesa, ho diu, ho detesto. I ho detesto, àdhuc amb aquesta llengua, el castellà, poetisa, té un regust i en català és l'Aina Cohen del Viguelonga, bueno, en fi, vull dir, deixem-ho córrer, deixem-ho córrer. Bé, poeta, va. Doncs, i bueno, va ser un viatge bastant mític que va durar fins passat Reis, perquè vam anar a Madrid, jo durant el dia anava des del Prado fins al Lázaro Galdiano, el que sigui, les galeries, la Juana Mordó, etc. Cosa que sempre que vaig a Madrid també faig, vull dir, d'anar bastant de museus i coses, perquè sempre em va molt bé per la meva poesia. En fi, però, i cap a les 8 o 7, alguna cosa així, passava per la hemeroteca, que està al costat si no l'han canviat de lloc, que està al costat de la Biblioteca Nacional. I l'ajudava a copiar, perquè jo recordo que no hi havia ni fotocopiadora a l'hemeroteca. I
perquè ella recopilava coses que es havien escrit a partir del gener del 39. O sigui que eren... A mi és una cosa que m'ha influït molt durant... Encara ara m'influeix molt haver vist això, vull dir, haver treballat això. I bueno, i treballàvem fins les 11 o així, d'això, i després sopàvem tard, ja se sap que a Madrid, en aquella època, el 67, a Barcelona, intentar sopar a les 12 de la nit era com imaginar-s'ho, vull dir, és molt recent això de que podem sopar a qualsevol hora, però a Madrid sempre s'ha pogut fer. I bueno, després sopàvem i ens anàvem d'això. Ja només arribar, vam anar a un hotel que ella coneixia de la Gran Via, un hotelet de la Gran Via i tal, i ens vam ficar al cine que ho de fer, perquè també pensem que de Barcelona a Madrid no hi havia autopista, tot com hi ha ara, vull dir que era una mica més llarg, vam parar a dinar a Saragossa, etc. Vam arribar i vam entrar al primer cine que teníem al costat de l'hotel. I ja era, diu, això és una novel·la del 19 i tal. I justament era el Far From the Madding Crowd, una pel·lícula esplèndida, per cert, amb la Julie Christie, que després he conegut molt, i que he fet coses conjuntament amb la Julie Christie, etc. Vull dir que tot anava així, no? I bueno, hi vam estar fins al dia com 28-29, que vam emprendre cap amunt, cap a d'això. I a més es va posar a nevar, jo veia la Guàrdia Civil, portava cadenes, però no sabia ni com posar-les, i deien, no, la nieve està molt blanda, siguen. I no oblidaré mai l'arribada, vam parar a Burgos, que hi havia el Franco Equestre King, i es va posar a nevar. Vull dir, va ser impressionant. I arribant a d'això, perquè ella s'havia de trobar amb l'Adrià Gual, amb la companyia Adrià Gual, per representar a Bilbao i a Sant Sebastián la Ronda de Morracinera, on ella feia la secundina del Quim Federal, que era extraordinària. Diuen que per saber si, o jo he sentit a dir amb gent de teatre, que per saber si un actor o una actriu són bons han de créixer en escena, els has de veure més alts. Doncs l'Aurèlia pujava mig metro, sense exagerar. I l'escena en què agafava una escombra i s'encara al públic i comença a escombrar així i diu mani qui mani, la que fa el personatge secundina, una sempre es queda de portera. El teatre s'aixecava. Vull dir, era extraordinària. Quan es va reposar fa uns anys al Lliure de Montjuïc, la Ronda de Mort, dirigida novament pel Salvat, qui va fer la secundina va ser l'Àngel Beltrán, i la vaig felicitar perquè jo l'esperava amb ungles a veure com... I realment estava gairebé a l'altura de la Maria Aurèlia, i li vaig dir, mira, tens molt mèrit que et feliciti i que m'hagis agradat moltíssim, perquè em pensava que no m'agradaries, no? Perquè no em podia treure la imatge aquella, i no sé, i fent Adrià Gual i la seva època, vull dir, era una gran actriu també, vull dir, la Maria Aurèlia era polifacètica i tal, però jo crec que si a tots, ara entro en matèria de la política, bueno, primer felicitar la Diputació per haver fet els Campmany, perquè ella adorava el seu pare, això em consta, vull dir, en parlava, no recordo masses coses, però en parlava molt i tenia una devoció pel pare, era dípica, cosa que solem ser les filles, no? Jo també soc dípica. Bé, i després a tothom, no sé, sempre penses que o has nascut massa tard, o has nascut massa d'hora, vull dir, que voldries haver nascut després o haver nascut abans, o coses d'aquestes. Però realment la generació de la Maria Aurèlia, i aquí també afegeixo una cosa que ja em faré pesada i que algú ja em deurà haver sentit o llegit, que ho he escrit, que la Maria Aurèlia Campmany, nascuda el 1918, per una generació d'escriptores catalanes, que pot ser la de la Montse Roig i jo mateixa, era com una mare, però a diferència de les nostres mares biològiques, fumava, bevia i sortia de nits, cosa que les nostres mares biològiques no feien. Bé, però és que en el meu cas era literal, perquè la meva mare també era del 18. I de les vegades que he escrit i he parlat sobre l'Aurèlia, el que m'ha canviat és veure-la com l'estic veient ara mateix, aquest any, que ha anat molt bé, que sigués un any Campmany, etc.,
perquè la veig, quan veig a la meva mare, nena republicana. I ho constato, perquè, per exemple, la meva mare tenia una germana com 9 anys més jove o 6 anys, uns anys de diferència, perquè hi havia hagut la mort d'un nen al mig, i bueno, aquestes coses que passen. I ja no era la nena republicana. O sigui, la meva mare es va procurar, jo vaig néixer el novembre del 41, es va procurar sempre que per Nadal, a part de la cuineta que jo demanava o no sé què, hi hagués un llibre del Folch i Torres, que no sé on els trobava, vull dir, allò de les plantes, una antologia com d'això, del Martorell, vull dir, l'Aurèlia va ser una universitària, la meva mare no era una universitària, però nenes de la república, vull dir, era un... Esclar, l'Aurèlia va anar a l'institut escola, més nena republicana ja no podia ser, no? Però vull dir, la veig molt més, fins ara no l'he vista tan nena republicana com aleshores. Però dic que la seva vocació era política perquè realment, i em va alegrar molt que almenys ell, naturalment que tenia molt sentit de l'humor, sempre deies, no, jo començo la carrera política a l'edat de jubilació. Tenia 65 anys quan va entrar a l'Ajuntament i allà se'n vanagloriava. Però bueno, vaig tenir una certa justícia poètica. També personalment, però jo la vaig conèixer, a veure, devia ser cap al 65, perquè el meu partit, que era l'MSC, els músics, que jo militava a l'MSC, em va enviar, em va dir, mira, tu que escrius i tal, no havia publicat res, òbviament, però hauries de convèncer perquè s'afiliés, una afiliació que era verbal, jo mai he tingut un carnet de l'MSC, perquè era perillós tenir-lo. Entre altres coses, era perillós tenir-lo. Però bé, ho era. Ho vaig ser fins al 68, així que vaig veure que el meu no era la política i vaig plegar veles ràpidament. Bé, perquè tu l'hauries de convèncer que entre nosaltres. Amb la mala memòria, etc., amb els llibres memorialistes últims que va escriure la Maria Aurèlia Capmany, ella mateixa ho explica. Durant el franquisme va ser una companya de viatge dels comunistes, vull dir. I quan no li vaig dir, escolta, volem que entris a l'MSC, vaig intentar ser subtil, hàbil, no sé què li vaig dir, però alguna cosa, es va posar com una moto i em va dir que el Joan Reventós, que realment va ser el meu professor, diguem, de marxisme dintre de l'MSC, era de la CIA. En aquella època tothom era de la CIA. Quasi. Sí, era de la CIA i tal, i és que quan va entrar al PSC jo, calladíssima, no li vaig retreure perquè d'això. Però vull dir, aquesta podia ser l'Aurèlia. A la vegada també diré, i entre el pare, que una cosa que vaig sentir-li dir més i més d'una vegada era que el 39 el Martí de Riquer havia anat a casa seva i li havia dit al seu pare, si necessiteu res, si us puc ajudar, digueu-m'ho. Vull dir que no tot era tendenciositat per un costat o per un altre. Però bé, vaig fracassar, però bueno, ens vam fer amigues i després de les reunions aquestes, que eren unes reunions molt emblemàtiques del Consell, diguem, de redacció, era una revista que havia de sortir cada setmana, però sortia cada 2 setmanes així, perquè sempre hi havia una setmana que la censura se la quedava. Vull dir, i per exemple, la més multada de tots es podia escriure o en català o en castellà. I és que jo era de les que escrivia en català, ja, a dures penes, però vull dir, escrivia en català. Però la més multada va ser l'Anna Moix. Una cosa que semblava tan innocent, l'Anna Moix, doncs sempre queien multes, però perquè havia entrevistat el Brossa, jo què sé, vull dir. Bueno, en fi, l'arbitrarietat del franquisme no cal ni insistir-hi, no? Però vull dir d'això. Bueno, total, que ella no va entrar a la MSC ni parlar-ne, vull dir, era pecat, però que d'això. I aquest viatge a Madrid per mi va ser molt significatiu, és el que després no va ser cap llibre publicat per una editorial de Perpinyà, sinó que va ser el Pedra de Toc. I per tant, del primer volum em va regalar el Mecanoscrit, que jo a la vegada el vaig regalar
perquè jo sé que no faré, vull dir, no em dedicaré a fer una biografia, he publicat un retrat de la Maria Aurèlia, l'he ficat dintre del meu volum i no em faig propaganda perquè és un volum absolutament exhaurit, vull dir que no se'l poden comprar, vull dir que no, d'això, donasses, vull dir que dones que han format, perquè entenc que Catalunya seria diferent sense la Maria Aurèlia i sense, jo que sé, la senyora Bonmesson, que va criticar molt, tot i que el seu pare, i que, per cert, en una entrevista de la Clementina Arderiu, amb la que li va fer la Montse Roig, la Clementi diu, és que és molt agosarada, molt atrevida l'Aurèlia dient això de la Bonmesson, perquè la tesi de la Maria Aurèlia era que la cultura, que es deia la cultura d'aquesta casa, la cultura formava així les dones per tenir un paper subsidiari. Potser sí, però a la vegada, vull dir, fins i tot ho he d'això, la María Luz Morales, directora de La Vanguardia durant la guerra, per exemple, diu mis primeros pasos en una biblioteca formal era gallega, la María Luz Morales. Formal, digna de tal nombre, mi embriaguez, literal. Al verme rodeada de libros por todas partes, al alcance de mi mano y mi curiosidad, la iniciación auténtica de mi nunca acabada aventura del libro tuvieron por escenario aquella biblioteca popular de la dona. Que certament. I a mi, per exemple, jo sempre recordo quan parlen de que la Bonmesson va esperar a la porta, que aquesta casa devia ser totalment diferent, va esperar a la Montserdà, que ja és vegueta, i la fa entrar i entren totes dues, i m'esgarrifa quan el 41 torna de l'exili a la Bonmesson, i viu aquí al costat, i ha de veure això invadit per la Falange. Perquè això va ser la secció femenina de la Falange. I que també va jugar un paper, això tampoc ho oblidem, vull dir, dintre de la desgràcia, no? Però, esclar, per exemple, no sé, en el llibre d'honor d'aquesta casa, el 39 va venir la Pilar, prima de Rivera, òbviament, i li van dir, ha de signar el llibre, i va posar com a gran text, Viva Espanya. No arriba, sinó Viva Espanya, i punt, s'ha acabat. Però és clar, devia ser un martiri per la pobra Bonmesson aquí al costat, amb els seus cactus i coses d'aquestes, veure això. En fi, vull dir, no sé, volies que d'això... No, em sembla que... No, és que em sembla perfecte perquè ens enllaça... Has dit una cosa que jo crec que és clau, que és aquesta nena republicana. Sí, absolutament. Perquè, a més, una nena republicana que crec que a diferència d'altres, fins i tot generacionals, tenia molt clar que el franquisme era com una mena de parèntesi i que havia d'haver un retorn en aquella república. Que crec jo, corregeix-me si m'equivoco, l'Antoni Dalmau, que jo crec que ara et definiré sobretot com a escriptor, és a dir, que ara ja toques tots els gèneres, assaig, novel·la, etc., però que també tens un gran passat polític i que tu, com a president de la Diputació, com a regidor també de l'Ajuntament de Barcelona, vas conèixer la Maria Aurèlia i que sobretot, crec jo, t'interpreto, et faig de demiurg, aquella nena republicana, aquells discursos que feia, sobretot explicant aquesta història de Catalunya, aquesta història mamada d'aquests carrers d'aquesta ciutat vella, transmesa oralment també a través del seu pare, del seu avi, etc., executava en el que devien ser veritables peces d'oratòria, com m'has comentat. Sí. A veure, la Maria Aurèlia va ser regidora i diputada provincial, 2 mandats, a partir devia ser del 83. Per cert... Del 83 al 91? Sí, 83-91. La Diputació va editar això, que ho he portat, que és un caset que jo l'he escoltat ara. He tingut 2 problemes per escoltar aquest caset. Primer, trobar un aparell en el qual es pugui escoltar un caset, cosa ara ja... T'ho anava a dir perquè si el tens el podem vendre. Una cosa extraordinària, ja no se sap on se'n troben. I la segona cosa és tornar a sentir la veu de la Maria Aurèlia. Hosti, fa molts anys i és impressionant perquè les darreres intervencions jo crec que ja és l'etapa que ja devia estar fotuda perquè fins i tot la veu se li sent diferent, però els 4 primers anys o els 6 primers anys les intervencions són molt... Ja la coneixíeu, els que la coneixíeu, doncs exactament tal com era ella. Ella parlava molt en els plens, jo explico el que sé, el que tinc de més a la vora,
A l'època de la Diputació va fer dues coses, essencialment. Ella, evidentment, tenia prou feina com a regidora a l'Ajuntament de Cultura i tot això, amb algunes anècdotes bones. Per exemple, ja la fico ara entremig, el Jordi Maluquer explicant, diu, és que la Maria Aurèlia, el Jordi Maluquer era el director general de Cultura, i diu, la Maria Aurèlia em cita a 2:15 del matí al seu despatx de l'Ajuntament. Diu, jo cada nit tinc una estrena teatral, de manera que vaig a dormir a la 1 de la matinada. Diu, de manera que quan ens trobem a l'Ajuntament jo encara no tinc esma de dir 3 paraules, que ella ho diu tot i ho xerra tot. Volguem dir, em pot, perquè em fa venir tant d'hora al despatx que a l'hora de negociar amb la Generalitat qui pren la paraula tota l'estona és la Maria Aurèlia. I diu, jo encara estic mig adormida, encara no m'he acabat de despertar. Molt bé. Aleshores, amb la Maria Aurèlia vam fer bàsicament dues coses. Una va ser fer possible una cosa que ella ja no va arribar a veure feta, que és l'edició del seu altre avi, de l'avi Farnés. L'avi Farnés, que la gent ja potser no tenen per què conèixer gaire, era un gran paremiòleg, és a dir, un gran expert en el refranyer català. I la Maria Aurèlia li feia molta il·lusió que s'edités l'obra que estava acabada. Tenia una obra completíssima de refranys catalans amb totes les equivalències amb els altres idiomes, amb la literatura comparada, etc. I al final això va acabar sent 8 volums que van fer possible gràcies a la Diputació, també hi va ajudar, em sembla, l'Ajuntament i la Generalitat, però bàsicament ho van fer des de la Diputació, que ella ja no va arribar a veure editat. Vam parlar molt, vam seguir molt de prop, perquè a l'edició hi van intervenir el Jaume Vidal Cové, hi va intervenir el Pujol, Josep Maria Pujol, etc. Però es va fer càrrec del projecte, però els llibres materialment, jo diria que ja no hi va ser temps de poder-los veure, però existeixen 8 volums enormes, que és un llibre sensacional. L'avi Farnés, que és l'altre avi, tenia avis potents. Sebastià Farnés. Sebastià, sí. Sebastià Farnés. Tenia avis potents. Una cosa va ser aquesta, i l'altra, el gran record, són les seves intervencions, efectivament, en els plens. La Maria Aurèlia xerrava molt, com tothom sap, i en els plens de la Diputació tenia molt interès a parlar. De manera que prenia la paraula per coses insòlites, fins i tot en debat de pressupostos, que és una cosa que ja és més difícil d'imaginar, i després, a vegades, en els pregs i preguntes. S'ho feia venir bé d'utilitzar el torn de pregs i preguntes per posar damunt la taula els temes dels quals volia parlar i que a l'ordre del dia de la sessió no permetien. Per exemple, jo recordo quan es va morir el Joan Sales, doncs ella va prendre la paraula a l'hora dels pregs i preguntes per parlar. Hi ha un volum de la Diputació, jo el tinc. Un volum també. Un volum que es diu Maria Aurèlia Campmany pren la paraula. Jo el tinc. Doncs aquest volum no el tinc present. Doncs és de la Diputació. Me n'he anat a parar amb això. No, doncs... El devies editar tu. Segurament. Segurament. I se'l devia quedar ella. Ja el Sí, buscaré. no vaig quedar jo. Ja el buscaré, tu, perdona. Sí. Doncs jo el que tinc és el caset. Tinc el caset. Perquè Potser el caset és el llibre, Sí. Devia anar junt, el llibre i el caset. probablement, No, però jo no el sé. caset no el tinc. Escolta, ja el buscaré ja. Molt bé, Sí, moltes gràcies. El que no em donarà és, per sort, el que m'ha donat això, que és la veu. La veu sí, Doncs bé, va parlar-nos del Joan Sales quan es va morir el Joan Sales. Quan la Diputació va dedicar una biblioteca al Roig i Reventós, ens va explicar a tots qui era el Roig i Reventós i que era novel·lista i tot això, que no en sabíem absolutament res. Ens donava moltes explicacions. El meu metge infantil. Sí. El vaig tenir de metge. El vas tenir... Ah, El Roig i Reventós. Roig i Reventós. molt bé. Després, per exemple, jo recordo molt, aquesta jo no l'he sabuda... Per què? Perdona. Digues. Però per què? Perquè la meva mare era una nena republicana. Vull dir, tema. Clar. Metge, la nena, el millor metge. Roig i Reventós, perquè la meva mare havia llegit el Roig i Reventós, òbviament. És això Doncs que ens tinc en va- de l'impremta... Ens en va parlar en el ple. Després, jo recordo molt que ella explicava, deia, és que, per exemple, deia, és que durant la Mercè, quan Barcelona celebra la seva festa major, el Palau de la Generalitat és a les fosques. I llavors no s'estava de dir en el ple, president, li pot dir amb el seu president veí de Palau que encengui els llums del Palau de la Generalitat quan a Barcelona es fa festa major, diguem, les deien al ple aquestes coses. I deia, diu, per altra banda, no us esgarrifeu, diu, perquè els conflictes entre Cala Ciutat i la Diputació del General ja venien de l'edat mitjana. Diu, a més, s'ignoraven les dues institucions principals de Barcelona
perquè no existia la plaça de Sant Jaume i totes dues miraven a un carrer lateral. Una mirava al carrer Ciutat i l'altra mirava al carrer del Bisbe. Diu, fins al dia que es va fer possible la plaça, les dues institucions van encarar la seva entrada principal a la nova plaça de Sant Jaume i diu, per fi, històricament, es van mirar. Jo aquesta intervenció d'ell explicant aquest encarament de les dues institucions que deia que es barallaven i s'ignoraven i es van retrobar cara a cara, la recordo ara, aquesta no l'he trobat aquí, per cert, i en canvi jo la recordo encara del moment en què ella la va fer perquè ens va fer molt d'efecte. En fi, després de coses d'aquella època també, dir-ne una altra, per exemple, li va interessar molt, nosaltres vam editar un totxo sobre la divisió territorial de Catalunya, tota la història de la divisió territorial, tot el que havia fet el Pau Vila i tots els treballs que s'havien fet sobre això. I ella feia unes defenses molt abrandades de la vida municipal, dels municipis, deia, jo no ho he, sona interessat que jo ara ho digui, però ella feia defenses de la Diputació, deia, demà no es dirà Diputació, es dirà una altra cosa, però sobretot que algú s'encarregui de fer la feina de la manera que la fa la Diputació de Barcelona, perquè els ajuntaments continuaran necessitant sempre una mena d'apadrinament com el que la Diputació li brinda. I aquest llibre, per exemple, la divisió territorial, li va interessar molt. Va ser en l'any 1987 que jo vaig plegar, i llavors va venir el Manel Royes, en el ple de Constitució de la nova Diputació li va tocar presidir la mesa d'edat, perquè era la més vella de totes les diputades de la Diputació en aquell moment. I va dir una frase que aquesta sí que me l'he apuntat, perquè va dir, diu, estic molt contenta de ser la presidenta de la mesa d'edat, diu, una de les coses que em permet és ara, per exemple, donar-me i prendre la paraula, i després, i va dir, diu, la qualitat de ser la presidenta de la mesa d'edat és una qualitat que val la pena de mantenir perquè t'hi va la vida. Això és, perquè t'hi va la vida. Això és la frase d'ella, que per cert va morir relativament poc, no massa gaire més tard ja. No, és que va morir, pels estàndards actuals, va morir gairebé jove, vull dir, en tema. Sí. I aleshores ella, això, utilitzava bastant el torn de pregs i preguntes per ficar, de vegades una mica amb calçador, intervencions que eren absolutament insòlites. Ningú, és a dir, no hi havia ningú a la Diputació de Barcelona, a l'Ajuntament també, quan anàvem als plens de l'Ajuntament passava el mateix, això. És a dir, ningú parlava com ella. Ella agafava el tema de l'actualitat o del moment que li interessava, ho vinculava a la literatura, a la república, a la política, perquè no s'estava de criticar. Per exemple, Convergència tirava amb bala, la Maria Aurèlia mai no va deixar de dir el que li va semblar tota la vida, no? I per tant, quan hi havia un debat políticament encès, es retratava i es mullava, diguem, directament, no? I aleshores era com una mena de... Tothom se l'escoltava amb una mena com de dir, ara parla la Maria Aurèlia, la resta del ple és més previsible, les intervencions ja sabem com poden ser, són més convencionals, els temes de l'ordre del dia a vegades no donen cap mena de joc per poder fer cap mena de parlament brillant, però quan parlava la Maria Aurèlia, aleshores sí que tothom callava i escoltava perquè era això, a part de ser el que era, la més gran de totes, era una singularitat, un luxe, era un luxe extraordinari en un ple relativament monòton a vegades, disposar a tenir i sentir la veu d'una persona com ella. Aquestes són les coses que m'he apuntat perquè jo ho recordo com una oportunitat que vam tenir els que érem d'una generació ja més jove, d'arribar-la, de poder-hi confraternitzar, de poder-hi parlar, sempre, s'ha de dir una altra cosa també, perquè ara que anem recordant els detalls d'ella, sense correccions ni interrupcions en les intervencions, no tenia cap necessitat ni de fer parades ni de rectificar, tenia un fil conductor a l'hora del discurs absolutament harmònic, claríssim, que anava del començament fins al final sense necessitat ni de corregir-se, ni d'aturar-se, ni res. Era, ja ho sabeu, era també molt agradable de sentir. Jo vaig tenir una cosa, aquesta ja us la dic ara amb to més gairebé personal, com si no hi fóssiu. La Maria Aurèlia va voler venir, quan jo vaig fer l'any 87, que jo no vaig poder tornar a ser president de la Diputació, perquè vaig perdre les eleccions municipals a Igualada, va voler venir a fer
un míting a Igualada, un míting que van fer, que això de la política, parlo no per Igualada, sinó per la política, hi ha un contrast brutal entre les experiències que vivim i de vegades després, això li servirà a l'Ernest, que ara vol tornar amb unes eleccions municipals, el que passa després és el que passa, diguem. Nosaltres vam fer un míting que va cantar el Serrat, a Igualada, va cantar el Serrat, va venir la Maria Aurèlia, va venir, en fi, va ser un míting extraordinari. I ella ja va dir, i després ho va deixar escrit a pedra de toc, diu, ja es veia que no anàvem bé. Diu, però vam fer un míting sensacional. Diu, ara, allò no podia... Diu, com més... I diu de la meva intervenció, diu, com més anava parlant ell de la il·lusió per la ciutat i dels projectes polítics, jo anava pensant, noi, em temo molt que aquesta gent en aquesta ciutat a tu no et votaran pas, però en canvi vam fer un míting, això ho explica en el llibre de Pedra de Toc. Molt bé. Aquesta idea que precisament, jo crec que això del míting abans el que deies és aquesta idea de cara a cara, aquest cara a cara, no? Deies, quan parlàvem, aquest animal polític, aquesta raravis, no? Però aquest cara a cara que jo crec que ens lliga molt amb la Carme Arenes, escriptora, traductora, editora, que ha estat presidenta fins, com aquell qui diu, fa 4 dies del PEN, i que la Maria Aurèlia va ser la primera presidenta del PEN, però que ens emmiralla en una cosa perquè pensem en una cosa, amb el pare de la Maria Aurèlia, l'Aureli Campmany, un senyor que propulsor de l'Orfeó Català, de l'Esbar Dansaire, del Patufet, el Club Super 3 de l'època, que a vegades amb el que iniciàticament es van educar els nens de principis de segle amb la llengua catalana, estructures d'estat culturals, que també, com ho comentàvem, ella, en certa manera, va intentar fer absolutament el mateix que el seu pare, aquest joc de miralls permanentment també amb la cultura, però jo diria ja amb una cultura política, perquè al final estem parlant d'unes coses que tant a finals del segle XIX, amb la Renaixença com a principis, al final tenien una traducció política en partits polítics i tot això. Tu la vas tractar aleshores, no? Diguem-ne, amb el PEN, amb aquells inicis... En aquells moments no. Bueno, posteriorment, volia dir. Ens portàvem quasi 40 anys, per tant, no. Ens havíem conegut com a traductores, perquè totes dues, però en aquesta taula que jo ara estic pensant, érem 3 a l'Ateneu Barcelonès, érem la Dolors Ventós, la Maria Aurèlia i jo, que havíem traduït Calvino i ara no me'n recordo qui va muntar una taula per parlar de la intraduïbilitat dels textos de Calvino, que ell defensava aquesta teoria. Aleshores ella era el primer any que era regidora i havíem coincidit en coses puntuals, la creació de l'editorial Columna, que ella hi va tenir un pes molt important i molt interessant, però eren coses puntuals, no vam tenir una relació com la que explicava la Marta. Però sí que per la meva generació va ser una persona de referència sempre. Jo diria, ja que parlàvem del terreny de la cultura, que el fet ella ve d'una família que la condiciona molt, no només l'avi Farnés, el pare Aureli, ella viu la cultura i diria que la cultura per la Maria Aurèlia ocupa la seva centralitat, tant pel que fa al seu aspecte civil, diríem, com a persona, com quan es dedica a la política, i quan diem a la política no només, diríem, també a la política cultural, o, per dir d'alguna manera, també la diplomàcia cultural, perquè ella també fa molta feina fora. Això per mi té molt a veure amb la seva visió. Ella té aquesta visió que ha heretat de casa, que parteix d'aquest catalanisme polític d'arrel republicana. La Teresa Pàmies diu que era visceralment republicana, i per tant això, ella no es mou, diríem, d'aquesta herència, però la sap transformar. Una cosa que jo penso que hem heretat d'ella i que és molt interessant, com que és una persona que té molt informada, que té aquesta opinió pròpia i la sap defensar, ella, cosa que a vegades ens ha passat en aquest país, que diem no, és que la tradició, i abans en parlàvem a la conferència de Josep Fornés, hem patit a vegades trams de discussió si la tradició ens distreu de la modernitat. Ella tenia molt clar que sense tradició no hi ha modernitat, o sigui que necessitem la tradició, que necessitem entendre la cultura com aquesta cadena que té diferents baules i que no en podem prescindir de cap i que per tant només, diríem, coneixent aquesta tradició som i per tant podem transformar-nos fins a la contemporaneïtat. Això a mi em sembla que explica molt tot el discurs, diríem, que tindrà la Maria Aurèlia tant en les seves obres de ficció
que d'alguna manera són bastant, diríem, autoficció, com també són els llibres de memòria, com sobretot, molt interessants, tots els seus articles, perquè ella fon sempre aquests dos aspectes, no? Pot partir d'una anècdota de tradició per arribar a la cosa contemporània o viceversa. Per què? Perquè ella que té una formació, diríem, envejable i no només la que té de petita a través de l'Institut Escola, d'aquesta formació, diríem, més lliure i molt oberta, és una dona que això li dona una finestra ampla a l'hora de calibrar la realitat. I això fa que pugui jugar amb diferents aspectes. Per tant, això ens és molt útil perquè ella participa de moltes discussions que va a contracorrent en el moment en què estem parlant, però que ella ho defensa amb tota la seva contundència, que era molta, com explicava l'Antoni, però que en canvi el temps li dona cada vegada més la raó. I això em sembla, diríem, molt important. Era una persona desacomplexada, almenys de cara fora, en aquest sentit, quan parlava, sabia del que parlava, ho defensava d'una manera molt vehement, sabia que tenia aquest do de l'oratòria, una oratòria amb enginy, que sabia moure's molt bé en aquest territori. Era una persona també, a part d'aquest apassionament, era una persona per mi generosa. Jo les poques coses que li vaig seguir de prop eren sempre per afavorir també en les generacions posteriors, la teva, la Montserrat Roig, però també la generació, diríem, posterior. No, al contrari, que jo diria que, quan arribàvem als 30 anys ja no li interessava. Clar, exactament. Agafava nova collita. Ella va escriure, perdona, però va escriure un pròleg quan es va reunir la poesia, que a més la va ajudar molt des de l'Ajuntament, de la Rosa Leveroni, que als últims temps va estar malament, àdhuc econòmicament, i li va aconseguir que li donguessin la pensió perquè havia sigut bibliotecària de la universitat durant la Guerra Civil, i no cobrava res, etc. I diu una cosa que no se'm despinta mai, que diu, Rosa Leveroni diu, ja és el començament d'un poema. I és veritat, mira que Rosa Leveroni, ja comences el poema, no? I després diu, no para botiga. En canvi, l'Aurèlia parava botiga constantment. Per això, de casa seva, tenia clau 10.000 persones, vull dir, no exagero, però ja dic, quan passàvem dels 30 ja no interessava, vull dir... Era molt conscient que calia garantir el futur de la nostra tradició literària i per això sempre, diríem, anava arrecerada amb els més joves. Això també és un acte de generositat molt important. Jo penso també que ella i algun altre de la seva generació van acceptar aquest paper de pont entre una realitat que els havia format i que després la Guerra Civil els ho va canviar tot, perquè de vegades ella parla que hem viscut a destemps i certament van ser preparats per una cosa que després es van trobar una realitat, un país que els havien canviat del tot on no tenien un lloc per ells. Però en canvi sí que jo crec que va entendre que la seva funció era precisament aquesta, que hi hagués continuïtat. I d'aquí diríem que, i penso que d'alguna manera ho va aconseguir. Després, bé, no parlarem de com defensa els drets de les dones des d'un punt de vista que també penso que el temps li ha donat la raó, molt més igualitari. Abans s'ha passat la fotografia de l'acte del Paranimf i jo era una estudiant aleshores de la universitat i jo soc en aquesta fotografia. Jo recordo que el discurs de la Maria Aurèlia va ser com molt enfrontat al de la Lídia Falcón, que en aquell moment va tenir molt més de predicament, però en canvi jo penso que l'actitud de moltes persones de la nostra generació ha prevalgut això del feminisme com una actitud, com una proclama i sobretot diríem el fet de no apostar per una discriminació positiva que no deixa de ser sempre una discriminació.
I si bé li va interessar molt la feina dins a casa i restablir, diríem, aquesta tradició, penso que també la vida li va donar oportunitats per fer aquesta diplomàcia exterior, diplomàcia cultural, que de fet és una diplomàcia que de vegades es té poc en compte, però que és molt efectiva, perquè té uns ressorts diferents de la diplomàcia política, però precisament perquè no està connotada d'aquesta manera pot arribar, diríem, o pot aconseguir coses molt interessants. Jo crec que la Maria Aurèlia havia tingut, diríem, una certa activitat internacional a través d'aquests congressos mundials per la pau, i amb això havia conegut grans intel·lectuals, diuen que també fins i tot Sartre, no? I després el PEN segurament li brinda també aquesta possibilitat. Ella recull un PEN que deixa Josep Palau i Fabra, una junta on també hi havia la Marta, i és un moment que el PEN s'ha refundat, diríem, després de la Guerra Civil l'any 73, i aleshores ella l'agafa l'any 79, on encara hi ha una determinada precarietat, però penso que si la Junta de Josep Palau i Fabra va fer un primer pas, diríem, de comunicació exterior, de feina a favor dels drets humans i de donar a conèixer la nostra realitat cultural a fora, la Maria Aurèlia hi dona una importància cabdal, ho veiem per tots els congressos als quals ella en persona assisteix i, diríem, no deixa d'intervenir-hi. Això em sembla molt interessant perquè, de fet, diríem, el que recollim avui és gràcies, diríem, a persones d'aquesta mena en un moment en què realment les coses no eren fàcils. No ho són ara, la societat civil no ho té mai fàcil, és aviat molt difícil. Però aquesta empenta i aquesta voluntat, també hi havia aquesta actitud de que les coses s'han de fer, hi hagi condicions o no, s'han de fer, i això jo crec que és molt, molt important. En aquest sentit, ella batalla dintre, i diguem com el PEN, que defensa la llibertat d'expressió, va promoure campanyes a favor d'escriptors que en aquell moment eren represaliats pel franquisme, però també va tenir, diríem, molt interès a tenir presència fora i establir aquest enllaç comunicatiu, perquè hi havia una certa polèmica també dins el PEN en aquells moments de si realment, si els escriptors aquí estan perseguits i no tenen encara molta censura i això, per què anem, diríem, a salvar o a promoure o a ajudar escriptors de fora? I jo penso que aquest principi de solidaritat la Maria Aurèlia el va tenir molt clar, en el sentit de dir si hi ha un sol escriptor al món que pateix censura, tot el món de l'escriptura està perseguit. I, per tant, aquesta decisió, diríem, que ella té, jo penso que ens afavoreix molt i que, ja dic, que algunes de les coses que ella promou queden encara avui, per exemple, el fet de la Seu. Josep Palau i Fabra havia aconseguit tenir un despatxet allà al Palau del Mas, a Òmnium, allà a Montraconet. La Maria Aurèlia, aprofitant que Max Kanner, que hi ha conseller de Cultura, i Max Kanner, després del Congrés de Cultura Catalana, hi ha la seu de l'Ateneu, que és on encara hi ha totes les associacions d'escriptors. Per tant, diríem, és un llegat del qual se'n parla poc, però que tot lliga, perquè és un personatge, ja dic, en aquest sentit, molt articulador i molt generós, que té una vitalitat fins a l'últim moment. Molt del que dius, al final hi ha un substrat que potser no sé, ja en parlarem, si ens dona temps, però que em lliga amb l'Ernest, que potser no està prou reconegut de la Maria Aurèlia, que és com a gran ideòloga. És a dir, hi ha una cosa que és molt clara, que és que al final tot això ho mame de casa seva, i una de les coses que mame de casa seva, del seu pare, de la seva mare, dels seus avis, és d'aquestes grans arrels populars del catalanisme. És a dir, la Maria Aurèlia, que després va ser una dona del PSC, però que al final aquestes arrels populars del catalanisme, d'aquesta Barcelona vella, d'aquesta Barcelona antiga, que tu, Ernest, coneixes bé, fins fa 4 dies, conseller d'Afers Exteriors, avui alcaldable d'Esquerra Republicana de Catalunya a l'Ajuntament de Barcelona. Aquestes arrels, aquesta Maria Aurèlia ideòloga, tu que la vas conèixer també als inicis, aquest primer Ajuntament de Barcelona, aquells anys, al final parlem d'una escriptora, parlem d'una agitadora cultural, però és una gran, crec jo que també és una gran ideòloga d'aquestes arrels populars del catalanisme, no? Jo no sé si en diria ideòloga, jo en diria política, en el sentit més genuí, més autèntic, no? Ella mateixa, com a persona. No la veig gens
Tu has dit del PSC, bueno, del PSC perquè no hi havia un altre... Sí. Perquè tocava una mica, perquè era la força que en aquell moment podia associar-se a un cert concepte de transformació, de canvi, de reforma, de tirar el país endavant, etc. Però no per ideologia, precisament, em sembla. Tinc la impressió que ella estava bastant per sobre. No perquè no li interessés, sinó perquè no ho necessitava. Era ella mateixa i tenia absolutament la seva convicció, la seva... Ella era idea, més que ideologia, diguéssim. Deixem-me recordar, jo era, quan la vaig conèixer, ella tenia 25 anys més que jo, o sigui que era de la generació exactament anterior, jo era la següent, quasi, i jo era un tècnic de l'Ajuntament de Barcelona, un servidor públic, i la Maria Aurèlia era un personatge que ens, com dir-ho, que ens queia sobre, que ens va caure sobre en el sentit més quasi, més que físic, ja m'enteneu, conceptual. Era una presència que va invadir, també una mica com deia abans l'Antoni, i que omplia l'Ajuntament d'una evident personalitat. Home, deixeu-me dir, modestament, que em sembla que per mi també era una evidència més de la capacitat de seducció del Pasqual, per entendre'ns. Perquè no és que la Maria Aurèlia es fes del PSC i per tant el PSC la destinés a unes llistes, res de tot això, al contrari, lligant també amb de la ideologia. Més aviat amb una relació... Ho deia en el sentit de vincular precisament aquestes sensibilitats. Al fons estem dient el mateix. Per mi em sembla que hi havia en aquell moment i en aquell espai una relació de comprensió i de mútua, no sé si necessitat, o en tot cas d'evident coincidència històrica, diguéssim, entre els dos, entre el Pasqual i la Maria Aurèlia. Home, ho heu dit tots, però pensava en una data. Ella tenia, quan va començar la Guerra Civil, la Maria Aurèlia tenia 18 anys. Exacte. Doncs ja està tot dit, diguéssim. Sí, ens podem imaginar com vivia un jove, com va viure. Hi ha dues persones, dues dones, si em permets un moment, només, dues dones que jo he tingut molt a prop, una d'elles és l'Aurèlia, i una altra, diguem, de dretes, que també he tingut molt a prop, que és la Paulina Pi de la Serra, que realment els hi va anar malament d'això, perquè la Paulina Pi de la Serra era el rossinyol de la Lliga, ho entens? O sigui, que hagués fet una carrera política en el bàndol que sigui, però claríssima, i s'ha acabat, no? Esclar, també l'Aurèlia, va sortir la Paulina Pi de la Serra, quan jo vaig conèixer, que era molt més gran, la Paulina. La Paulina era de l'any de Solidaritat Catalana, el 1907. El primer que va dir l'Aurèlia era espia de Franco. Les vaig presentar i es van fer amigues. Vull dir, ho entens? Podia, això, ara era ràpida. Però precisament, Marta, anava a dir que em dic que era, i tant que ho era molt d'esquerres. Jo deia republicana, catalanista i d'esquerres. Tot igual i molt, diguem-ne. Tot i feminista, però feminista no li calia, com tu deies, una mica. Ho era, simplement. No calia ni dir-ho ni explicar-ho massa, practicava. Home, és l'autora de, tot i que li encarrega el Castellet, confessi, però és l'autora de La dona a Catalunya del 65. Efectivament. No és un llibre, diguem, el millor que va fer, però era un punt d'inflexió. Claríssim. Era un punt d'inflexió aquí a Catalunya. En tot cas, estem d'acord en que era, no sé si la paraula progressista és massa justa, però ja ens entenem, però sense, com dir-ho, però era profundament liberal, a més de ser d'esquerres i republicana i catalanista. No era en absolut dogmàtica, no era en aquest sentit, tampoc no era d'ideologia ni de partit. Era liberal en aquest sentit molt més profund. En el sentit, a mi m'agradava dir i veure i constatar que era igual de republicana que la meva mare. Era molt amiga dels teus pares. Això sí que era molt amiga.
I institució el llibre d'ensenyança. Tot això és això, és aquesta cultura i aquest origen. Ara al mateix temps, diré compte perquè per mi, que era més jove i que estaven allà en una posició més de fer aquest rol absolutament tècnic i, per tant, sense cap importància ni cap rellevància, era una força de la natura, diguéssim, que et passava per sobre si et deixaves, que et desbordava, que t'arrossegava. Ara, jo recordo, no sé si sóc capaç de recordar, potser tampoc hi era tant a les sessions dels plens de l'Ajuntament, en aquella època no hi podia o no hi assistia, devia estar fent alguna altra cosa. Però sí que recordo absolutament el verb, diguéssim, desbordant i riquíssim de l'Aureli. Però jo recomano una altra petita joia, que no és aquesta, però que és aquesta, que són els diàlegs de Barcelona, el diàleg, la conversa, més que el diàleg és la conversa perquè ho era, exactament, una conversa entre el Pasqual i ella, passejant per els carrers de Barcelona, perquè el que fa és això, és expressar la ciutat, viure-la, i viure-la com la vivia ella, amb aquesta barreja de passió per conèixer-la i per expressar-la i per explicar-la. La ciutat de les places i els carrers, de les botigues. En aquest llibre hi ha un debat sobre la burgesia barcelonina molt interessant i molt divertit. Aquesta col·lecció la va crear ella. Sí, efectivament, sí. Perquè ella va ser regidora de Cultura, però després també se'n va dir regidora d'edicions i publicacions. Però... I en aquest llibre, deixem llegir-vos un trosset d'aquest llibre, perquè té a veure amb les seves reflexions sobre la ciutat. És molt breu, brevíssim. Estan parlant, el Pasqual i ella, de les operacions urbanístiques en curs i de com farien els nous carrers i de com deixarien de fer alguns dels carrers que estaven planificats perquè trinxaven la ciutat, perquè totes aquelles discussions que sou grans potser us recordareu de l'Avinguda Drassanes, etc. I ell diu, referint-se a una cosa que acaba d'explicar el Pasqual en aquest terreny del risc de trinxar la ciutat. Diu, doncs cal trobar-hi el desllorigador sense trinxar més, com tu deies. Acabarien trinxant allò que a mi m'afecta més, la cultura de la ciutat entesa des del punt de vista antropològic. La cultura científica especialitzada i l'alta literatura, per exemple, la produeixen una èlit més o menys àmplia, que cal procurar eixamplar i donar facilitats per accedir-hi. Però hi ha una altra cultura que es tradueix en els modes de vida, la cultura en el sentit antropològic de la ciutat, que és el fet de viure d'una manera determinada, creativa i comunicativa. És feina del municipi, afegeix, que aquesta cultura pugui esplaiar-se, que cada grup humà, cada petita ciutat dintre de la ciutat pugui veure satisfeta la seva demanda. No es tracta de convertir-se en les dames de Sant Vicenç de Paül de la cultura i anar a evangelitzar els barris. Els barris de la nostra ciutat tenen prou vitalitat per reclamar els mitjans d'una via cultural creativa pròpia. A mi sembla que està aquí molt condensat i molt resumit, una determinada manera d'entendre què vol dir. No, és interessantíssim. Què vol dir ciutat i què vol dir cultura. Jo l'he cultura. rellegit recentment. Si alguna cosa jo recordo, que també surt explicat en aquest llibre, és aquesta capacitat seva tremenda que aquesta passió, aquest coneixement, per exemple, arribava fins al punt de ser capaç de distingir per la parla el ciutadà que venia d'Horta, del que venia del Poble Sec o del que venia de Sant Andreu. Que ara és... Es pot distingir en aquests moments? Em temo que no, diguéssim. Que tots parlem un horrible barceloní, diguéssim, en el millor dels casos. Aquí estem, també en aquesta barreja de nostàlgia i de necessitat de reprendre l'actitud que la Maria Aurèlia ens va deixar. Jo crec que ella va optar per la política, una cosa és la política que ella mantenia sempre com a actitud, com a convicció, com a expressió, com a idea. I una altra cosa és la decisió que va prendre és a dir, va acceptar el risc de l'acció política, des de la seva profundíssima llibertat. No crec que fos per... És a dir, potser sí que era per llibertat, perquè un cop, com heu dit, un cop jubilada, va tenir temps i ara ja puc fer política, no només ser, sinó que a més de ser política podia fer política.
Però, clar, allà ell era més que política, era polis, no? Era l'expressió mateixa. Ara, a FEC, que en canvi, quan s'hi va posar, s'hi va remengar, s'hi va barallar. A mi em va tocar barallar-me amb ella una mica, barallar-me en el millor sentit, perquè ell era, com dir-ho, incontrolable. Llavors, teníem debats com els que podem tenir ara, el pressupost, imagineu el pressupost de cultura. Jo encara no em pregunto si el fet que avui per avui, en aquests moments, el pressupost de cultura de l'Ajuntament de Barcelona sigui en percentatge molt més important que el pressupost de cultura d'altres nivells de govern, no ve de la seva època. M'agradaria comprovar-ho i resseguir l'itinerari que ha fet això, però ara és una dada. En percentatge no vol dir que els candidats segueixen sent massa modestes en tots els casos, però almenys en aquest sentit hi ha una diferència molt significativa. I crec que això ve d'aquesta naturalitat seva en desbordar, en crear línies noves, en definir... Jo la recordo, que estava la virreina, ella ja, instal·lada com a regidora, i era la virreina, Sí, era la virreina. Era bastant la virreina. De tota manera, també hi vaig veure una justícia poètica, perquè ell m'havia dit més d'una vegada que a partir de plaça de Catalunya, Barcelona era d'extramurs. Sí, efectivament. Quan jo vivia al Guinardó. Per això va acabar tornant a la plaça Real, no? Sí, vull dir, com venia a casa era com feia una excursió, saps, al Guinardó. Vull dir, per ella, Barcelona era de plaça Catalunya cap avall. I, de fet, va passar una mica a l'Eixample, però jo l'he fet, vull dir, jo el sé el recorregut, Maria Aurèlia, són 200 metres. Neix a Sant Pere, de Sant Pere, se'n viu a les Rambles, després Rambla Catalunya de Diputació, Enric Granados, d'això, com 300 o 400 metres, és tota la Barcelona de la Maria Aurèlia. La Barcelona Vella, pràcticament. La Barcelona Vella. La seva geografia, no? La seva geografia. La Rambla, per cert, jo la recordo també en un ple de la Diputació, defensant el singular de la Rambla. La Rambla. La Rambla de Barcelona, la Rambla. No són les Rambles. No les Rambles, havent d'explicar-se sobre la necessitat que popularment tots els barcelonins... I ara és que tots ens anem despertant records, Ella va tenir una intervenció a la Diputació encarant-se simpatiquíssima, encantadora, amb el Jordi Conill, que era el portaveu del SUC, perquè era una època en la qual el SUC estava a l'oposició, i el SUC es queixava que la Diputació fes una aportació econòmica al Liceu. I era bo de sentir a la Maria Aurèlia defensant la necessitat que la Diputació posés diners en el Liceu, que al capdavall era el santuari d'aquesta burgesia que també explica. Sí, però mira, és que hi he posat punt, no el podrà veure tothom, mira la foto aquí del pare amb el Pau Casals. És que quan parlava d'això és popular, la veuen aquí a la dreta, no? Vull dir... El pare Campany... Sí, vull dir, és que també tenim un concepte, esclar, sense un folclorista com el seu pare, que era l'Aguiló, no tindríem la poesia de Verdaguer. Vull dir, a veure, no siguem seriosos, no? És que també el concepte de cultura popular... Per això ho deia. Pot ser el Pau Casals, la cultura popular. I si em permeteu, Anna, no sé si volies afegir... No, perdona. Fixeu-vos que... Jo només volia afegir una referència, només una brevíssima, al Pen Club. He estat a Washington fa poques setmanes i vaig estar amb el representant del Pen Club a Washington i després amb el representant del Pen Club internacional. Bé, parlant de la situació aquí, etc. I pots imaginar en quins termes, diguéssim. No, ho dic també per donar el significat que té a la seva funció com a president del Pen Club i l'evidència que el Pen Club encara fa la mateixa feina, diguéssim, no encara fa, ha de seguir fent la mateixa feina i la constatació una mica dramàtica que necessitem que la segueixi fent per nosaltres.
I per tant em pregunto què estaria fent ella. Cosa que ja no ens pensàvem, ha tornat. No sé si has acabat, Ernest. Jo volia afegir una cosa sobre l'aspecte polític. Jo penso que la Maria Aurèlia, dins el govern, diríem, del municipi, de la ciutat, va ser una peça fonamental. Jo penso que tot polític hauria de tenir, diríem, un cap pensant, com una Maria Aurèlia, lluny de dogmatismes, perquè repassant una mica, quan ella ja era regidora, repassant alguns dels articles que ella continuava escrivint, t'adones que moltes vegades sap reforçar, diríem, les directrius polítiques que en aquell moment es prenien i a vegades precisament per una persona no dogmàtica, doncs amb una elasticitat que, esclar, nosaltres tendim a classificar i la teníem connotada d'una manera. No per consigna, sinó per raó. Això és molt important. I jo diria, m'agradaria que em deixéssiu llegir una frase que m'agrada del Josep Maria de Segarra sobre, que penso que podria definir molt bé per què la Maria Aurèlia finalment es va decidir, diríem, entrar en política. El Segarra diu: jo crec que la política interessa tant i abassega tant perquè la política porta una terrible força creadora de somni, que és exactament igual que una força creadora de poesia. És això, la possibilitat del canvi, de transformar la societat. Precisament m'agafo això, m'agafo també, si se'm permet, la descomunalitat d'espai i temps de la pròpia Mare Aurèlia, que se'ns acaba el temps, però per acabar amb una pregunta que em sembla absolutament pertinent i abans de que, quan acabem i clourà el diputat Lladó, que és fer-vos una pregunta que em sembla molt òbvia. De tot el que estem parlant, de la Maria Aurèlia, del seu pare, dels Capmany, quin creieu que és avui en dia o seria el seu espai polític? On estaria avui la Maria Aurèlia o l'Aureli Capmany? Jo sí el que sé és que hi va haver un dia que vaig pensar que els cementiris, o allà on siguin cendres i tot, donarien uns vots, i vaig pensar amb la Maria Aurèlia Capmany i vaig pensar també molt amb el Joan Oliver Pere IV, el seu avi fundador del Banc de Sabadell. Avi o besavi, no me'n recordo. El Senyorès, fundador d'això. I el senyor Liu sortint, anant cap a Madrid i tot. I vull dir, va haver-hi un dia d'una certa signatura que no vaig recordar, que vaig pensar, i amb una de les persones, tantes, vaig pensar en unes quantes, no? Però una d'elles era la Maria Aurèlia Capmany, perquè era impossible que li semblés bé. Ja bé. Des del meu punt de vista, Li podríem preguntar a Josep Anton Codina, Això mateix. aquest que va tenir... No, vull dir que tu hauries d'haver estat aquí millor que jo, perquè podries explicar amb molta més... Ja va complir. No té ganes de tornar allà. Perdona que et dono gairebé l'esquena, però és que m'han col·locat així, Per cert, un moment, en intervencions també en els plens aquests, el concepte de república l'utilitzava tot sovint. És que no és que solament fos republicana, sinó que era exòtic la facilitat i la naturalitat amb què introduïa el concepte de república. Igual que amb el concepte de feminisme. Sí, perquè ara tornem a parlar d'això de la república, diguem, però en aquell moment Ella ho era- parlava de la república amb una naturalitat, diguem, sobre un estadi ideal d'organització política com aquell qui res, diguem, no? Vull dir que així de senzill també, no? Ernest. No, ja està. Ja està? Ja ho contestarà. Només recordar que també és en aquell llibre, per exemple, ella desconfiava al principi. Al final ja m'hagués agradat també saber com... perquè va morir abans, em sembla, dels Jocs Olímpics. Sí, va morir l'octubre del 91. Just. Sí. Però hi desconfiava bastant. En part, jo crec que per un reflexe, com dir-ho, antiglobalitzador, per entendre'ns. Perquè hi veia també el risc d'uniformització o de pèrdua de caràcter que allò podia representar. Que és un argument de fons, que en part, no tant pels jocs com per tot el que ha passat després, diguéssim, li donaria una certa raó. Respecte del risc, més que respecte dels jocs mateixos, però en fi. De tota manera, amb els jocs es va trobar a faltar, jo vaig trobar a faltar molt,
dues persones, que eren ella i la Montserrat Roig. Exactament. Perquè si una... Jo soc nascuda a Terrassa, als 13 anys ja estudiava a Barcelona, vull dir, tinc pis a Barcelona des de l'any 69, vull dir, imagina't. Però no soc barcelonina, vull dir, no hi ha volta de fund. I les persones, no que m'ho han fet sentir perquè em retreguessin res, han estat la Maria Aurèlia, la Montserrat Roig, m'he sentit que soc diferent, i la Mercè Vilaret. Tres amigues, en els tres casos. En canvi, no la Mercè Rodoreda. Potser pels seus anys d'exili, el que sigui. I estimava molt Barcelona, la Rodoreda, però no em feia sentir. Ara, a la vegada de la Rodoreda també, i em sap greu de dir-ho aquí en un acte, diguem Maria Aurèlia Capmany, no vull treure-li protagonisme en absolut, però també recordo l'última entrevista que es va fer a la Rodoreda, que la va fer la Mercè Vilaret, perquè a més de realitzadora m'anava molt i va dir no, aquesta, a part de realitzar-ho, jo l'entrevisto, no? Vull dir, i és l'última entrevista que existeix de la Rodoreda. Hi ha un moment que la Vilaret li pregunta Mercè, com era Barcelona als anys 30? I ella contesta rotunda, catalana. Això jo m'ho he retret tantes vegades de dir, podríem dir el mateix, catalana? En certs moments, Molt bé. Moltíssimes gràcies a tots, Marta, Ernest, Antoni, Carme. Em quedo només amb aquesta idea que a mi sempre m'ha agradat, que precisament potser ara estem als carrers i sortim als carrers, són precisament aquestes rerebotigues dels Capmany, de tota Catalunya, de tota Barcelona, i precisament gràcies a aquestes rerebotigues podem tenir una façana, un aparador i també un futur. Pleguem, ens dona la cloenda al diputat Oriol Lladó i recordeu, després de les seves paraules, que hi ha també un refrigeri. Moltíssimes gràcies a tots i ara ens pujarà. Gràcies. Pensava que hi hauria debat. Gràcies. La pròxima vegada demanaré obrir i no tancar, perquè tancar després d'una sessió com aquesta, d'una tertúlia com aquesta, vaja, és una mica un problema perquè jo crec que ha estat molt interessant, molt estimulant, però bé, jo tenia unes paraules que volia remarcar o volia subratllar alguna de les coses que ha inspirat aquestes jornades que avui tanquem, aquestes jornades Capmany i Capmany, perquè crec que està bé dir-les i que està bé dir-les de clausura. Han estat 4 jornades en les quals hem intentat 4 coses, d'alguna manera, amb aquestes diferents sessions que ens han permès acostar-nos a aquestes dues figures, buscant aquesta mena de mirall entre pare i filla, entre l'Aureli i l'Aurèlia. D'una banda, aquest remarcar la curiositat, que potser és un dels elements que enllaça un i altre personatge, amb el compromís. De fet, el compromís ja l'hem posat fins i tot en el sublema d'aquestes jornades. L'altre és intentar que el repàs d'aquestes dues figures poder-lo fer no només des de la paraula, sinó també incorporar-hi elements de teatre, de música, de dansa, per tant, buscant aquesta multidisciplinaritat que d'alguna manera també caracteritza una i altra figura. L'altra cosa que hem intentat amb aquestes 4 jornades del Capmany i Capmany és reivindicar que no fossin només un acte de mirar enrere, entre cometes, com d'una nostàlgia, una melancolia, sinó de vigència, reivindicar les vigències d'un i altre personatge. I l'altra cosa que hem intentat, que ho intentem en general amb les diferents jornades que fem des de l'àrea de cultura, és que tot aquest coneixement, tota aquesta informació que hem pogut aplegar i hem pogut articular amb les jornades quedés. I una de les coses que hem fet és que cadascuna d'aquestes sessions ha estat enregistrada i per tant també, de fet, de forma immediata ja queden penjades en un canal de YouTube. Per tant, les 4 coses són les 4 coses que hem intentat.
jo tenia una frase que recull la Montserrat Tura en un article recent que li dedica a la Maria Aurèlia Capmany, que volia acabar aquestes brevíssimes paraules amb això, però abans volia tres coses que m'han inspirat una mica la conversa molt estimulant, insisteixo, dels presents. D'una banda, com heu intentat, i crec que heu reeixit, amb una cosa que està molt bé, que és no classificar, perquè si alguna cosa definia un i altre personatge era la dificultat de classificar, no heu intentat classificar perquè són inclassificables, i aquest intentar no etiquetar crec que està molt bé i li fa molta justícia. De l'altra és, heu remarcat, i de fet la conversa ha estat tan apassionada, tan improvisada, tan atropellada, tan viva, que també crec que és un bon resum d'això. La cultura com a emoció, com a conversa, entesa com aquesta força que comentava una mica l'Ernest, que passa per sobre, que et cau a sobre i que fa canviar tantes coses. També hi ha hagut latent, i això a mi m'ha agradat molt com a polític més o menys novell, la política entesa això, com a eina de transformació i aquest reivindicar aquesta política que en temps de Twitter i de tants atropellaments diversos i també de tantes llibertats trepitjades val la pena reivindicar. I de l'altra, i ja vaig acabant, aquest evitar la mirada melancòlica, la mirada només nostàlgica. Jo crec que això és una de les coses que més m'han agradat. La frase de la Montserrat Tura és molt curta, s'ha parlat en algun moment de militància, s'ha parlat de dogmatisme, de dogma, i la frase que recollia la Montserrat Tura, perquè la frase és de la Maria Aurèlia Capmany, però recull la Tura en un article del Nació de fa un parell o 3 de setmanes, diu: la meva militància no és un dogma, només una brúixola per mi i per al meu poble. Amb aquestes paraules jo crec que defineixen el personatge, defineixen per què hem volgut avui parlar d'aquest personatge i per què l'hem volgut reivindicar. Moltes gràcies a tots els que ens heu acompanyat, a tot l'equip de l'àrea de cultura, al Josep Maria Vall, que no sé per on deu córrer, però aquí, que s'ha encarregat de comissarar les jornades, i endavant i molt bona feina. Gràcies.